Hi ha dits amb formes estranyes que mouen la meva vista. Amb ossos sortints que recargolen dolors, amb ungles mossegades que arrosseguen desesperacions. Ells s'ajunten a mans grans que abracen, que s'emboliquen de galindós o venes sortints d'anys treballats. Mans altres, sense gairebé color, sense gairebé feina, però amb delicats dissenys que marquen la seva línia de vida rica. Però també hi ha mans que amaguen dits inerts que mouen els seus records. Oh, els canells! Ells mouen les històries de cada mà, juguen al sí, al no, a dibuixar cercles nerviosos i lents. En la seva excitació, l'avantbraç arrossega el colze punxegut que assenyala direccions. A dalt, a baix, al centre, ara junts, ara separats. Què és això? Pregunta l'espatlla, que es desperta cap al coll i les orelles. Ja està! Hem aconseguit despertar la màscara del cap. Els llavis, els ulls, la llengua es conjunten en ganyotes impossibles. Senyors i senyores, la dansa no ha fet més que començar. Que cada membre s'encomani del plaer, de la música, del sentir. Aquesta vida us donarà dansa. Aquesta dansa us donarà vida.